Doncs hola a tots i a totes de nou i benvingut una setmana més al Baix Empordà Esports, l'espai de Televisió Costa Brava, on cada setmana, com saben, repassem l'actualitat esportiva més destacada de la comarca, que avui passa sobretot per la Bisbal d'Empordà, on el Sol Gironès Bisbal Bàsquet s'ha proclamat campió del seu grup de Lliga EVA. Aquesta és la notícia més destacada de la setmana i reviurem en uns minuts aquells moments de felicitat, però també n'hi ha moltes d'altres que ara anirem repassant durant aquesta pròxima hora. Comencem. Habitualment el que fem en aquest espai és començar parlant dels resultats dels equips que competeixen a Lliga Elite i a primera i a segona catalana de la comarca, però avui girarem una mica el guió habitual i començarem parlant d'un esdeveniment de futbol molt destacat que ha tingut lloc aquest cap de setmana aquí a la comarca. Ha estat el partit de la selecció catalana femenina de futbol que ha tornat a jugar després de 5 anys. El nostre company Pere Sobirana va poder parlar amb algunes de les protagonistes. Retorn de la selecció catalana femenina avui a Palamós amb una golejada davant de Paraguai. Catalunya 5, Paraguai 1. La primera meitat ja ha acabat amb un 3-0 favorable a la selecció de Catalunya amb gols d'Arola, Baudet i Llompart. Ja a la segona meitat escurçava diferències a Paraguai, però Fatou Kanté, la davantera del Villarreal, la jugadora de Banyoles, posava el 4-1 i tancava Vicky Losada la segona meitat amb el 5-1 definitiu. Precisament una de les golejadores, la Fatou Kanté, que ens acompanya. Quin balanç, quina valoració faríem del partit? La valoració molt exitosa per haver tornat després de 5 anys sense competir a la selecció catalana. Al final ens hem ajuntat aquí un conjunt de jugadores catalanes i al final s'ha vist al camp que les jugadores que ens hem ajuntat el resultat ha sigut el que ha sigut i èxit. Tu ets de Banyoles, l'ambient avui a Palamós aquí, fantàstic, eh? Sí, hi ha gent de Banyoles que ha vingut, també de Porqueres on jugava, i la veritat que m'he sentit arropada, també ha vingut la meva família i al final dona un plus més de motivació sobre el camp. Gràcies a Fatou Kanté, una de les golejadores, i ens acompanya també la jugadora del Manchester City, la Leila. Leila, quin balanç, quina valoració faríem? Bé, la veritat que ens hem sentit molt bé. Després de portar tants anys sense jugar entre nosaltres, jo crec que hem fet molt bon partit, hem combinat bé, hem fet el nostre estil de joc i la veritat que molt contentes per aquesta part. Heu rebut la visita del president de la Federació, Joan Soteras. No sé si us ha comentat que faríeu més amistosos d'una manera més sovintejada que no pas aquests 5 anys que feia que no disputava un partit la selecció catalana. Sí, a veure, per nosaltres és un plaer estar aquí i sempre que venim ho disfrutem molt, i el fet també de retrobar-me amb jugadores que feia anys que no jugava, la veritat que també és un plaer, tornar a compartir camp. Després de 5 anys també debut del seleccionador, de Xavi Llorens, que va dir a la prèvia del partit que Catalunya podia competir amb la selecció espanyola sense cap tipus de problema. Estaríem d'acord, Leila? No entraré en aquesta resposta. La veritat que sí que tenim una selecció molt bona i la veritat que hem gaudit bastant d'aquest partit. Doncs molt bé, enhorabona pel partit i enhorabona per la victòria. Moltes gràcies. Les protagonistes aquí al municipal Palamós Costa Brava, que ha registrat una entrada realment excel·lent. 3.351 persones s'han aplegat aquí per veure aquest partit entre Catalunya i Paraguai, que ha acabat amb la golejada de la selecció catalana per 5-1.
I ara sí, després d'escoltar aquestes declaracions de les protagonistes del partit i també veure els gols de la selecció catalana, anem ara a repassar el resultat del Palamós Club de Futbol, que dissabte va perdre 3-1 al camp del filial del Sabadell. Els locals es van avançar amb 2 gols de Miquel Ostrell i de Mohamed Ahani. Ethan va aconseguir obrir la llauna dels palamosins fent el 2-1 al minut 61, però al 89 Walter Pereira va acabar sentenciant marcant el 3-1. Escoltem ara la valoració que en feia l'entrenador del Palamós, Javi Salamero. Hem estat tous en tasques defensives, també en els duels individuals, que potser el rival ha guanyat més que no pas ha perdut. Però sí que és veritat que en línies generals l'equip jo crec que ha ratllat un bon nivell en alguna fase de partit. Sí que és veritat que han tingut la iniciativa en la primera part, però jo crec que hem controlat el partit sense tenir massa perill. Ha estat una falta dubtosa la que al final, a la mitja part, fa desnivellar el resultat, però després a la segona part l'equip ha estat bé, ha anat a la recerca de la victòria. És veritat que després ens hem hagut de refer a un 2-0, però l'equip ha arribat i ara ha arribat amb l'ambició de buscar la porteria contrària. Llàstima que ens ha faltat una miqueta materialitzar alguna de les jugades que hem tingut, però sí que és veritat que clar, el final era un suïcidi, o sigui, ja era una fugida cap endavant i sabies que o podies marcar el segon gol i empatar el partit i treure quelcom positiu, o com ha estat rebre el tercer gol, que evidentment això és inabastable per nosaltres. Ells han fet, jo crec que una molt bona lectura de com anava el resultat, han mantingut la línia defensiva. Nosaltres, quedant un quart d'hora, havíem de fer alguna cosa i hem optat per treure efectius de darrere i posar-los a davant, i això suposa un risc, i aquest risc, finalment, el que ens ha portat és a que el rival tingués algunes opcions al contracop, que ens agafin amb la gent amb un desgast defensiu important durant tot el partit i minvat en facultats defensives. Per tant, crec que han fet una bona lectura i una bona gestió de l'avantatge, i nosaltres és que no hem tingut més alternativa que intentar posar-nos, intentar que en alguna segona jugada o en alguna jugada d'estratègia marcar el segon gol i emportar-nos l'empat. Jo crec que bé valia la pena arriscar per rebre el tercer gol. Al final perdre 2-1 o perdre 3-1 és circumstancial, tenint en compte que el que vas és a la recerca de la victòria. Els palamosins ara els queden 6 partits per continuar lluitant per mantenir la categoria. Amb la derrota d'aquest cap de setmana continuen en la 13a posició de la taula i el cap de setmana vinent rebran a casa el seu rival més directe, que com poden veure és el Sants. Pel que fa al Begur de primera catalana, aquest cap de setmana ha estat d'aquells en què l'equip s'ha quedat a les portes de salvar ni que fos un punt. Els begurencs han visitat el Banyoles i van començar perdent 3-0, però van saber mantenir la paciència i continuar lluitant fins al final. De fet, va haver un moment que anaven perdent ja 5-2, però van marcar 2 gols que els van posar 5-4 i que això va fer que poguessin somiar en una possible remuntada, però finalment cap dels dos conjunts va aconseguir tornar a perforar la porteria. Així que el resultat final va ser una derrota de 5-4, que fa que el Begur continuïn sent els últims de la classificació amb un balanç de 4 victòries, 6 empats i 14 derrotes. El pròxim cap de setmana rebran la visita de l'Escola de Futbol de Mataró. Pel que fa als equips del Baix Empordà que juguen a segona catalana, aquest cap de setmana han disputat la 25a jornada de la competició. El Calonja ha guanyat 2-0 a casa contra l'Sporting Vidrarenca, amb 2 gols d'Ethan Vega, que ara, de fet, mentre anem comentant la resta de resultats, podrem anar veient aquests 2 gols i altres imatges del partit de Calonja.
D'altra banda, el Bisbalenc i el Torroella s'han enfrontat entre si i ha acabat guanyant el Bisbalenc a casa per 2-1. En aquesta ocasió, els bisbalencs van obrir la llauna amb un gol de Jordi Sabater, els de Torroella van empatar amb diana de Nil Güell i al darrer sospir del partit, Ferran Muñoz va fer el gol que va donar la victòria als de la capital. Pel que fa al Bellcaire, que ha visitat a la Jonquera, els ha guanyat per 1-2 i el Palafrugell ha perdut 2-4 al camp del Farners. La classificació després d'aquests resultats d'aquesta 25a jornada fa que el Torroella baixi a la tercera posició i que el Calonge pugi a la 6a, mentre que el Palafrugell es manté en 10a posició, el Bisbalenc a la 15a i el Bellcaire a la 16a. El pròxim cap de setmana hi haurà 2 derbis baixempordanesos. El Torroella i el Calonge s'enfrontaran a Torroella i el Bellcaire i el Palafrugell també es veuran les cares, en aquest cas a Bellcaire. Pel que fa al Bisbalenc, visitarà el camp del Calaguido. I aquest cap de setmana ha sigut un cap de setmana històric pel Sol Gironès Bisbal Bàsquet, que s'ha proclamat campió del seu grup a Lliga EVA després de guanyar dissabte el Mollet en un partit igualadíssim on només els van superar per 3 punts. Un partit que, per cert, es va poder viure en directe per televisió Costa Brava a l'Enjoc TV de la xarxa. I ara el que volem fer és dedicar bona part d'aquest espai esportiu d'avui a reviure com es va viure aquest moment al pavelló vell de la Bisbal, just al moment en què va sonar la botzina final i en què, per tant, l'equip va ser oficialment campió. 8.5, Billy McDonald per Marc Pagès, endavant Torrent, una altra vegada McDonald, s'aixeca, molt desequilibrat, no hi va, queda curt, la vol salvar Soto, s'acaba! El Bisbal Bàsquet, Sol Gironès és campió! El Bisbal Bàsquet és campió de Lliga! El Mollet ho ha barallat fins l'últim segon i no és un tòpic, però Sol Gironès, Bisbal Bàsquet, afrontarà l'ascens com a primer, perquè avui, davant dels seus, en un partit duríssim, de mastegar pedra. Impressionant, Carles Rofes, molt content, molt alegre. Carles, enhorabona! Gràcies, molt content, mira tota la gent. Molt bé, ho patit molt. Bueno, normal, va ser un equip boníssim i per nosaltres també, per ser guanyat. Parlem després, a celebrar-ho. Doncs les primeres paraules de Carles Rofes, el campió d'aquesta Lliga EVA en el grup C, en Carles Rofes, que ha dirigit, com sempre, amb aquesta fusivitat el seu equip des de la banqueta, al final imposant-se de 3 punts en un partit superigualat, de baixa puntuació, i que ha finalitzat amb aquest 60, Bisbal Bàsquet, 57, Grup Mollet. Veig nervis, veig llàgrimes, passa de tot ara mateix al pavelló vell de la Bisbal, però evidentment el que hi ha és un equip campió, que van sopegar l'últim dia aquí a casa, quan ningú s'ho esperava, quan gairebé tenien preparada la festa i encarregada, i que avui ha sabut superar tot això, inclòs un partit molt dur, davant d'un Mollet que, malgrat les baixes, ha demostrat que també està preparat per aquest ascens, i ha acabat celebrant-ho davant dels seus. És històric, Jordi. Doncs home, el dia que la Bisbal va guanyar la Lliga EVA. Doncs, quina felicitat, mira, qualsevol equip. És que costa molt aconseguir qualsevol èxit, I no és estrany la felicitat que tenen. 6 d'abril del 2024 i el Jordi Montcanut hi era. Aquí ja estava comentant el partit. A peu de pista. Sí, de fet, gairebé se'ns tiren a sobre, Gairebé. En la celebració, evidentment, tot el partit, qualsevol, i també quan hi ha un títol en joc, hi ha dues cares. A Mollet, en l'última acció, quan ja s'havia acabat el partit, McDonald li feia l'àrbitre man en pes, quan m'he aixecat de 3. Bueno, han buscat un bloc indirecte aquí, a la mateixa banda des d'on saques, llavors la defensa queda com tot el joc queda molt apretat, hi ha poc espai per trobar els tirs. Però crec que el d'avui no és un partit dels àrbitres, sinó d'aquests que ara mateix mentegen Carles Rofes. Pere, tens protagonistes, va, no fem esperar més la gent del Mollet, som-hi! Doncs amb nosaltres, en Marc Pagès, el jugador del Grup Mollet. Avui no ha pogut ser Marc, tot i que el partit ha estat molt igualat. Sí, bueno, ho hem donat tot. És un camp molt complicat. Aquesta afició posa molta pressió i
al final, bueno, han fet un partidàs ells i se n'han portat el partit. Al llarg de tota la temporada, vaja, somiàvem amb aquest partit, però no amb aquest final, lògicament. Sí, totalment, l'havíem preparat per guanyar-los i quedar nosaltres en la primera posició, però bueno, no ha pogut ser. Ara pensant les fases i a continuar. Sí, com deies, a pensar en el playoff d'ascens, que és el realment important. Sí, a preparar-lo el màxim de bé possible i a per les fases. Molt bé, moltes gràcies, Marc. A vosaltres. Marc Pagès, el jugador del grup Mollet, i ara precisament amb el seu tècnic, en Josep Maria Marchà, amb el que parlàvem abans de començar el partit. Josep Maria, màxima igualtat, al final s'ha decidit per petits detalls. Sí, bueno, ja a la Lliga Catalana jo crec que vam perdre també de 3 o 4, a Mollet vam guanyar de 3, avui hem perdut de 3. Jo crec que la igualtat dels dos equips és molt semblant i, bueno, felicitar la Bisbal. Ho comentàvem amb en Marc Pagès, ara el més important és preparar el playoff d'ascens a l'E Plata. Sí, perquè quedar primer, bueno, quedes primer i ja està, que té molt de mèrit, però classificatoriament és el mateix. I, clar, ara no hem guanyat res ni hem perdut res. Hem de seguir treballant i dintre d'un mes, doncs, anar a les Espanyes a intentar pujar. Una última curiositat, detall tècnic que comentava jo al llarg de la transmissió, un marcador molt baix, 60-57, amb dos dels equips màxims anotadors de la Lliga. Sí, jo crec que el millor del partit són les dues defenses. Un partit que podia ser a punts, el que hem decidit els dos és defensar i, bueno, han defensat una millor. Doncs Josep Maria Marchà, bon viatge a tornada cap a Mollet, gràcies. Molt bé, gràcies. Doncs sort pel playoff, sort al Club Bàsquet Mollet, que avui ha perdut aquí 60-57, 33-33 al descans, quan ho celebra i de quina manera a l'afició, al públic del Bisbal Bàsquet, amb els seus jugadors, amb tota la plantilla. Sí senyor, hem vist la rotllana, a més també és un moment per gaudir-lo, perquè la gent del Sol Gironès Bisbal Bàsquet es quedi en la retina tots aquests segons, tots aquests moments, els nervis que han passat, aquell tir lliure que se li ha escapat a l'Amin, aquella bola dividida, la falta que protestaven i la que no. És evidentment un dia històric, el Mollet s'hi ha quedat a les portes, però repetim, això només és l'aperitiu, que és un títol, que avui el Sol Gironès Bisbal Bàsquet celebra una lliga, tenim però evidentment també és un dia que podria ser encara millor perquè hi ha l'ascens a l'horitzó. Pere, tot teu! Amb el protagonista del partit, amb Enric Espinosa, que ha fet un partidàs avui. Al final, victòria apretada, però el que compta és la victòria i el títol de campions de Lliga EVA d'aquest grup. Sí, la veritat és que hem acabat un partit en equip, s'ha lluitat i això ens ha donat la victòria, ens ho mereixíem i campions de Lliga. Avui suposo marxes especialment satisfet. Una per la victòria de l'equip i dues per la teva actuació individual. La veritat és que el que compta és la victòria. Si jo puc sumar, sumo, i si no sumo, no sumo, i el que compta és la victòria. Estic molt content per l'equip i si he pogut aportar, doncs mira, molt millor. Escolta'm, amb una paraula, com definiries la temporada? De moment. Quasi perfecte, perquè falta... La cirereta, Falta la cirereta, però quasi perfecte i a veure què podem fer. La cirereta que la posarem al playoff d'ascens, a l'E Plata. Molaria molt posar la cirereta, sí, molaria molt. Doncs molt bé, Enric, enhorabona. Moltes gràcies, fins aviat. Enric Espinosa, aquí en directe, un dels protagonistes, sens dubte, del partit. Ha fet realment una actuació destacadíssima al 14 del conjunt gironí. Ens acompanya Carles Rofa just quan xiulava, quan s'acabava el partit. Parlàvem, alegria indescriptible. Carles, ara una mica més tranquil, però vaja, amb tota l'emoció i l'alegria que es pot sentir en aquests moments. Home, sí, no? Tornem a tenir el pavelló ple i no, teníem tots el neguit de la final de la Lliga Catalana amb tot el poble aquí, no ho vam fer bé i avui el poder celebrar amb tota la gent, en moments que hem tingut molt difícils al partit ens han ajudat molt, com sempre, doncs clar, això val més que un ascens, quasi. Ho comentàvem amb Josep Maria Marchà pel que fa al marcador molt justet, molt apretat, dos dels equips més anotadors de la Lliga i en canvi avui un marcador, com dic, que us heu quedat vosaltres amb 60 i ells amb 57. Sí, perquè també som dos dels equips millors defensors de la Lliga, no? I avui potser hem estat més sòlids els dos equips darrere i no hi ha hagut potser l'encert, que tots dos equips tenim altres moments, però bueno, cada partit és una història diferent. Carles, abans de començar el partit fora de micròfon em comentaves el realment important comença la setmana que ve amb el playoff d'ascens a l'E Plata. Com es prepara ara mateix? Home, doncs jo crec que es prepararà primer més contents
i després que primer ara ens celebrarem i intentarem recordar i gaudir d'aquests dies i després sí, intentar fer canvi de xip perquè ho hem vist en el partit d'avui, hi ha hagut coses molt xules, hi ha hagut algunes que no tant i això a la fase final segurament ens podria castigar. El que més importa, títol de campions i ho heu celebrat i de quina manera amb l'afició. Gràcies, enhorabona. Gràcies a vosaltres per tot el seguiment que feu. I que vagi bé en aquest play-off descens. Gràcies. Carles Rofes, a la xarxa, tot explicant les sensacions després d'aquest marcador. 3 amunt pels locals, 3 amunt pel Bisbal Bàsquet, que avui s'imposava 60-57 al Grup Mollet. Bé, i en seguiràs parlant i en seguirem parlant. Ha estat un partidàs on hi ha hagut un munt de coses, però, com dèiem, el Bisbal per tota la temporada, Jordi, és just campió. Doncs és just campió perquè ha sigut un equip anotador, perquè ha sigut un equip que ha practicat un bàsquet ofensiu i, l'has de frenar el bàsquet ofensiu, que no és fàcil. Llavors, s'ho han merescut, han començat malament el primer quart, s'han refet i després a la segona part han aconseguit amb els Espinosa, la veritat, capgirar el marcador a favor seu. Enhorabona. Jo també et vull donar mèrit perquè segurament tu estaries per aquí abraçant-los a tots i de moment et toca estar aquí al meu costat, jo t'ho agraeixo molt. Després de seguida et deixarem anar cada imatge, la fotografia de campions, aquí, allà, el Cava que ja vola i que ja ha començat a rotar per tot arreu. M'han agradat, em quedo 2 detalls. Espinosa dient, al final som molt bons ofensivament, però també som 2 de les 2 millors defenses. Per tant, avui ens hem trobat aquestes defenses. Em recordava una mica, salvant 1000 distàncies, quan a l'All-Star queden 140-145, però els últims 5 minuts no noten ni Déu, perquè tots estan defensant allà. Tothom sap es coneixen molt bé, saben quines són les armes ofensives i ha fet un gran treball per frenar els jugadors que realment fan punts amb facilitat. Soler ha tingut molts problemes per anotar avui i tot i així han tret el partit, que aquí està el mèrit col·lectiu de l'equip. Sí, senyor. I després Rofes dient coses molt bones i coses encara també esportivament a millorar, fent d'entrenador perquè hi ha l'ascens allà a l'horitzó, És que esclar, tenen el títol, però ara no deixa que si tens l'oportunitat de pujar de categoria, doncs ho tenen a prop i ho han de fer bé fins al final. Molt bé, doncs així han estat les coses, ens queden pocs minutets per poder enllestir una retransmissió que avui sabíem que podria ser important perquè el Mollet es tractava de fer allò gairebé impossible, ha perdut 2 partits en tota la temporada Bisbal Bàsquet, el Mollet li havia fet perdre un d'aquests 2 partits, per tant en cas que avui hagués completat la gran fita, hagués tingut bola de partit, mai millor dit, per dependre d'ell mateix contra el Valls a casa per mirar de ser campió, però també hi havia l'altra cara de la moneda, que és la que s'ha acabat complint, que és aquest Bisbal Bàsquet celebrant-ho, aquest ambient de luxe. Costa sentir-nos fins i tot ara i que ha acabat per la gent d'aquí a casa traient-se l'espina de la Lliga Catalana. Fixa't quan han dit al principi, no vam acabar bé la Lliga Catalana i els la devíem, Doncs mira, ho han fet en el moment més rellevant de la temporada, que té més valor aquest títol que no el de la Lliga Catalana. Evidentment. Jordi Montcanut, veig pujant a un dels 2 equips, a tots 2. Què, acabarem amb doble alegria o com ho veus? L'ascens és una altra cosa, ja. Vols que et digui la veritat? No t'he entès, no et sento. Veus pujant a un dels 2? Vale. Bueno, això ja és difícil de dir perquè a les fases tots els equips que es trobaran són d'aquest nivell i tant de bo, els hi desitgem sort, són els equips de la nostra zona territorial i a veure què passa. Tant de bo tots 2 ho aconsegueixin. Pere Sobirana, ho anem tancant aquí o tens algun altre protagonista que vulguis esgarrapar d'alguna banda? Serà difícil, Estan tots amb la família. Ja podem tancar aquí amb un pavelló de la Bisbal d'Empordà que de mica en mica va marxant tot el públic que ha gaudit, ha fruit i ha disfrutat amb aquesta victòria que li permet a l'equip bisbalenc de Carles Rofes i a tots els integrants de la plantilla aconseguir en aquest dia 6 d'abril de 2024 una fita històrica, ser campions de la Lliga regular de la Lliga EVA en el seu grup. Ara faltarà, com deien, la cirereta al pastís, la fase d'ascens a l'E Plata.
El Bisbal Bàsquet ha estat d'enhorabona aquest dissabte, però a l'altra cara de la moneda s'hi va trobar el Club Hoquei Palafrugell, que va deixar escapar la victòria en el derbi gironí contra el Xum en els últims segons del partit. Els de Cesc Linares anaven guanyant 6-5, però a falta de 3 segons pel final del partit, els de la Selva van marcar el 6-6. Empat molt amarg del Club Hoquei Palafrugell contra el Xum de Maçanet de la Selva. Els visitants s'han avançat al minut 5 de partit i han ampliat distàncies en el 13. Un inici dolent dels palafrugellencs, que han reaccionat al final del primer temps. En 30 segons, els gols d'Osorio i Eloi han permès igualar el partit. Tot i això, el Xum ha marxat al descans per davant gràcies a la diana de Miquel Grau. A la represa, Biel Mir ha empatat i ha gaudit d'una bona oportunitat per fer el quart. Arcas ha aturat una falta directa i Osorio no ha desaprofitat la pilota aturada per fer el 4-3 al 44. 2 minuts després, Miquel Grau ha empatat i a la jugada següent, Marc Figa ha fet el 5è. L'últim minut de partit, el Xum l'ha afrontat en inferioritat numèrica per una targeta blava. Malgrat això, Josep Hernández ha empatat el partit a 43 segons pel final. 20 segons després, Osorio ha fet el 6-5 pel Palafrugell, però quan mancaven 5 segons pel final del partit, un empat on cada equip ha tingut el seu moment de joc per endur-se el partit. Jo crec que teníem el partit guanyat, l'hem tingut guanyat per 2 ocasions, 2 vegades seguides, i acabem perdent 2 punts que no sé, avui no et sabria, ho he dit al vestidor, no et sabria què dir, vale? Me'n vaig, jo els he dit, no me'n vaig decepcionat, me'n vaig fotut. Al final la sensació és que ens anem contents perquè hem aconseguit fer convertir 2 gols en situació d'inferioritat, no? Quan tot està una mica en contra en aquest sentit, però crec que hauríem d'haver sigut capaços de treure una miqueta més en aquesta pista, bàsicament perquè la primera part jo crec que hem tingut un tram de primera part molt bo, en el joc, no només en el resultat, sinó en el joc. La pròxima jornada, el Club Hoquei Palafrugell visita el Lloret, on una derrota ja els deixa matemàticament fora de play-off d'ascens. Fa un moment hem parlat molt del gran èxit de la Bisbal d'Empordà amb el bàsquet aquest cap de setmana, però també ho ha estat en un altre esport, en el tennis, amb la celebració de les finals del 8è torneig internacional de tennis femení de la Bisbal. Anem doncs a conèixer qui ha estat finalment la campiona d'aquesta competició. Espectacular final la que s'ha viscut aquest diumenge al Club Tenis La Bisbal, en la que Lourdes Carler i Rebeca Massarova s'han empleat a fons durant gairebé 2 hores, oferint un partit d'altíssim nivell davant d'una pista central plena de gom a gom, on s'hi han apropat gairebé 1.500 persones. Finalment ha estat la jugadora argentina qui s'ha emportat el partit per 3-6, 6-1, 6-2, guanyant així el seu primer 8-125 en un torneig que se li dona especialment bé. De fet, l'any passat tan sols Arantxa Rus, que finalment va ser la campiona, li va privar de jugar la final. Així doncs, Lourdes Carler ha aixecat la primera 8-125 de la seva carrera a la Bisbal d'Empordà. Aquesta ha estat la 8a edició de l'Open Internacional Femení Sol Gironès, tot i que les 6 primeres edicions van ser d'ITF i ara ha estat la segona del 8-125. La competició ha tingut lloc des del 31 de març fins al 7 d'abril. Primero que nada, felicitar a Rebeca por tu semana, tu gran nivel, a tu equipo también. Seguramente que jugarás más finales en este año, así que felicitaciones. Nada, sin ustedes esto no sería posible, venimos trabajando hace mucho y nada, seguramente seguiremos por más, seguiremos en búsqueda de ese trabajo todo el tiempo. Pero nada, agradecerles por todo lo que hacen por mí, por cada día, cada derrota, cada victoria, siempre me mantienen en pie, así que agradecerles de corazón y nada, seguiremos por más. Gracias a todos. Més de 400 persones han participat en la 17a edició de la Marxa de les Guilles de Forallac, suposant així el rècord màxim de participants des d'abans de la pandèmia. D'aquests participants, molts eren de Forallac, però també hi havia persones d'arreu de la comarca i tenien per escollir fer una ruta de 10, de 15 o de 20 quilòmetres.
Caminant o corrent, amb amics o família, la marxa de les Guilles de Forallac passa per alguns dels racons més emblemàtics del municipi i de l'entorn natural de les Gavarres. Com cada any, es proposen nous recorreguts perquè els i les participants gaudeixin del patrimoni natural i cultural alhora que fan esport i, sobretot, fan poble. Enguany, com a novetat, la cita ha ofert 3 modalitats de recorregut diferents. Nosaltres és una marxa molt casolana, vam començar amb poquets i cada any hem anat augmentant i aquest any és la 17a marxa que fem i hi ha una novetat que hem fet 3 recorreguts. Vam fer un recorregut de 10 quilòmetres amb 200 de desnivell i una de llarga amb 650 més o menys de 20 quilòmetres. Vam veure que era molt forta perquè les Gavarres són puja i baixa i degut a això vam dir hem de fer una altra i per això aquest any tenim la mitja, que és de 15 quilòmetres. El nucli de Fonteta és el punt de sortida i d'arribada de la Marxa de les Guilles, una iniciativa que va posar en marxa per primer cop el 2006 un grup de joves amb el suport de l'Ajuntament. Abans de la Covid hi acumulava molts de participants. Ara mateix no en són tants, però amb treball i esforç estan remuntant el nombre de participants. És molta feinada i sort que som uns aficionats i tota aquesta gent que ens ajuda. En total som quasi uns 30, 28 som. Vam parar la marxa pel Covid, com tothom va parar-ho tot, i havíem arribat a 1.000 persones. Ara hem tornat a arrencar, l'any passat ja érem uns 400, i aquest any ara me diuen, farem els càlculs, diuen que hem passat dels 400. Estem contents, mica en mica tornem a pujar. Les rutes de 10, 15 i 20 quilòmetres s'han emplenat de gent d'arreu dels municipis voltants i també de Forallac. Alguns és el primer cop que hi van i d'altres ja són veterans de recórrer les Gavarres. Li diuen el pati de casa seva. Jo unes quantes i la Júlia em penso que és la primera. Sí. M'ha dit que anirem per al bosc i que faríem la llarga. Intentarem, com que hi ha cruces, si veiem que ja en tenim prou, en els 10 o en els 15 girarem. Si arribem als 20, doncs perfecte. Ens agrada. Nosaltres som d'aquí de la Bisbal i tenim les Gavarres, que és un entorn perfecte, i llavors això és el pati de casa, l'únic que avui anirem una mica més lluny. I sí, no és la primera vegada que la fem, perquè som d'aquí, de Vulpellac, o sigui que és com la marxa del municipi i quan fan coses doncs s'hi ha de ser. La farem corrent i farem la de 10. Volíem fer la de 15 però al final hem decidit que la de 15 la deixarem per la setmana que ve i que avui farem la de 10. Sí, de fet és un terreny increïble per córrer perquè són camins, hi ha més amortiguació, els genolls no pateixen tant i l'organització fa molts anys que s'ho curra, llavors any rere any s'hi ha de ser. Com compartien, aquesta 17a edició ha acumulat més de 400 persones participants, el que suposa el rècord màxim d'ençà que es va reprendre la marxa de les Guilles després de la pandèmia. I encara parlant de curses, si us recordeu, fa unes setmanes al plató vam parlar de com seria la 13a edició de la Oxfam Intermont Trail Walker, que tindria una de les sortides a Santa Cristina d'Aro i 2 de les arribades a Sant Feliu de Guíxols. Doncs bé, aquest repte esportiu i solidari s'ha celebrat aquest cap de setmana i ha arribat als 2.300 participants. El repte esportiu i solidari per equips Oxfam Intermont Trail Walker ha celebrat aquest cap de setmana la seva 13a edició amb 2.300 participants agrupats amb més de 300 equips que han aconseguit recaptar més de 341.000 euros. Una recaptació que servirà per garantir l'accés a aigua potable a 100.000 persones de comunitats vulnerables. Estem molt contents perquè encara any darrere any són més equips els que s'animen a fer la prova esportiva i solidària i converteixen els seus quilòmetres en aigua. Han aconseguit cadascun dels equips 1.500 euros que es convertiran en aigua potable per moltes famílies a l'Àfrica, a l'Amèrica Latina i a l'Àsia. Un total de 200 equips han pres la sortida aquest dissabte des d'Olot en les dues modalitats més exigents a nivell físic, les de 100 i 55 quilòmetres. Al llarg del cap de setmana han recorregut caminant o corrent la Via Verda que uneix aquesta localitat amb Sant Feliu de Guíxols i amb Girona, respectivament. La Oxfam Intermont Trail Walker és una prova que portem fent 13 anys i gairebé la majoria dels anys en una prova de 100 quilòmetres des d'Olot fins a Sant Feliu de Guíxols, des del Prepirineu fins al mar. Els que han realitzat la distància de 100 quilòmetres havien de cobrir en un màxim de 32 hores el recorregut.
Per la seva banda, els participants en la modalitat de 55 quilòmetres havien de fer el seu recorregut en un màxim de 16 hores. Uns altres 100 també han participat a la marxa de 10 quilòmetres de diumenge, una modalitat més assequible per tothom i pensada especialment per famílies i grups d'amics que volen viure l'experiència solidària i també lúdica. Santa Cristina d'Aro n'ha estat l'escenari de la sortida, mentre que Sant Feliu de Guíxols ha acollit l'arribada. És un referent i, a més, són iniciatives molt festives i que fan que la gent s'animi a ser solidari, no? Que és el que compta. Jo he participat 3 vegades. Ells és el primer cop, Cadascú al seu ritme. L'important és acabar-la. A Sant Feliu de Guíxols també s'ha celebrat una petita prova infantil i s'han organitzat altres activitats per dinamitzar la jornada, com una exhibició de ball, activitats infantils i DJ. Que això fa que els nens petits puguin fer una mica d'esport també aquí amb totes les famílies, un esport que també el fem inclusiu, que també el fem perquè vegin de què va això de la Trail Walker. Del total d'equips que han participat enguany, el 75% s'han format en entorns corporatius, fet que consolida la Trail Walker com a un esdeveniment idoni per fomentar el treball en equip. És la primera vegada que la fem i ens ho hem plantejat com una reunió de l'equip de treball. De Madrid, Catalunya i Galícia. Estem tots repartits. La farem tots caminant, amb equip i tranquil·lets, passejant i aprofitant el dia. Hem aprofitat a l'equip per fer un acte solidari i poder contribuir amb Oxfam. La participació femenina segueix la tendència a l'alça de les darreres edicions i s'ha situat enguany al 55%. I un altre repte esportiu i també solidari és el que es viurà el pròxim cap de setmana a Sant Antoni amb la celebració de la tercera marxa Mundet. Demà us explicarem amb tot detall com serà aquesta marxa i quines són les principals novetats d'aquesta tercera edició, però ara el regidor de Calonge i Sant Antoni, Albert Ros, ens n'avança alguns detalls. La marxa Mundet és la tercera edició, és una marxa solidària que els fons van per la Fundació Esclerosi Múltiple, i jo vaig ser l'impulsor perquè soc una persona que tinc esclerosi múltiple fa 16 anys, i és una marxa que hi ha 2 circuits, un que és totalment accessible de 4 quilòmetres i un altre que són de 10 quilòmetres, que aquest any és un circuit nou per participar. La gent es pot apuntar online o si no el mateix dia, diumenge que ve, a partir de les 8:30 poden anar a la plaça de la Pau, al monestir, que allà es poden fer les inscripcions. I avui, una setmana més, els nostres companys Nerea Cabello i Àlex Rubiano estan de ruta per conèixer un altre dels clubs de la comarca que s'ha sumat al projecte que ha posat en marxa el Consell Comarcal per fer front a les desigualtats que sovint pateixen les persones esportistes. Fins ara ja hem vist l'exemple del Club de Bàsquet de Begur i del Club Handbol Garbí de Palafrugell i avui ens toca posar-nos els patins per conèixer el Club de Patinatge de la Bisbal d'Empordà. Oi, Nerea Cabello? Bon vespre. Doncs efectivament, Laia, hem agafat el cotxe de la mà del Consell Comarcal del Baix Empordà per participar de nou en la gravació de la iniciativa per un esport de tots colors. Avui, de nou, tractem el tema del sexisme i ho fem amb el Club de Patinatge Femení de la Bisbal, el Club Patinatge Bisbalenc. Estem aquí amb la Gala, l'Èlia i la Maria. Benvingudes, noies. Hola. Merci. Expliqueu-me com ha estat participar. Us ha agradat? Us ha semblat un tema interessant? Us pregunto una miqueta a cadascuna per anar coneixent la vostra opinió. En el teu cas, què t'ha semblat, Gala? Sí, ha estat bé fer una activitat nova i mai havia fet aquest tipus d'activitats. En el teu cas, també t'ha agradat, Èlia? Sí, m'ha agradat, tampoc ho havia fet mai i crec que està bé perquè així ens donem més a conèixer. Sí. Doneu a conèixer el club i també la causa. No sé si estàs d'acord, Maria, el tema del sexisme és alguna cosa, o és una cosa que està de treballar avui en dia? Jo sí, m'ha agradat molt participar-hi, m'agraden molt a mi aquestes coses, m'ho passo molt bé i crec que és molt important, sobretot parlar-hi del sexisme, perquè sembla que encara no, que ja s'ha acabat o alguna cosa, però segueix i sobretot en els esports ja es nota molt la diferència. Exacte el que dius, hi ha molta feina i jo no sé si en el vostre cas de club de patinatge heu vist en altres clubs o potser en competicions o grups de show que existeix el sexisme. Heu patit alguna situació relacionada amb això? La veritat és que no. Crec que no me sona. Sí, mai he viscut res així semblant. Crec que el patinatge és un esport bastant
igualitari. Sí. Bueno, sou un club femení, està bé que entre vosaltres tingueu aquest tipus de respecte perquè al final, si se fa esport, és tothom per igual i s'ha de gaudir de l'esport. Entenem que llavors no teniu cap conegut o coneguda que hagi patit alguna situació que en conegueu, perquè sí, és així, que potser estem fent bona feina, no sé. Sí. Sí, estem fent bona feina? Sí, jo crec que sí. Anem per bon camí, anem per bon camí. A part, és important perquè no és només competicions de que veiem coses, només que hi ha per si a l'equip, som un equip que ens portem molt bé i tal, i no, jo per menys no he vist mai alguna cosa així, situacions. De tonteria, ostres nena, és que així i tal, però no, mai. Per fer mal o tal, mai. Bueno, també hem de començar a treballar en el que són tonteries, perquè potser per l'altra persona no ho són, i a vegades no, però bueno, molt bé que ho tingueu superconscienciat i que gaudiu de l'esport, que el patinatge és un esport molt maco i s'ha de gaudir sobretot. D'altra banda, noies, el guió una mica que teníeu, no?, que anava entorn al físic de les noies. Creieu que el patinatge femení és un esport on es té molt en compte el físic o creieu que això ja ha avançat una mica en aquest aspecte? Jo crec que sempre s'ha considerat més maca una nena a pista amb un cos maco, amb un cos, diguéssim, estilitzat, però, bueno... Hem avançat una mica. Sí, jo crec que sí, una mica. Abans era com més obvi, no?, que poder les nenes més grasses o així no haurien de fer patinatge, però cada vegada s'està traient com aquesta fixació. Correcte. Jo opino el mateix, opino exactament el mateix, sí. No, està molt bé que tingueu aquesta visualització perquè de fet és el que, bueno, és l'educació que heu rebut i el que s'ha de tenir en compte. Doncs noies, moltíssimes gràcies per participar i esperem que quan veieu el resultat final d'aquestes càpsules us agradi moltíssim. Sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs ja ho heu vist, aquí al Club de Patinatge Bisbalenc la feina ja està feta. Estan conscienciades sobre el sexisme i sobre que és un esport que ha de ser igualitari per tothom. Nosaltres, Laia, tornem a plató i ja em diràs si tu coneixes d'algun cas que s'hagi de tractar, perquè realment en l'esport s'ha d'estar còmode en tot tipus d'esport, tinguis el cos que tinguis i siguis qui siguis i com estiguis, així que ja ens explicaràs una mica. Està clar que d'aquestes situacions n'hem sentit a parlar en nombroses ocasions i que hem de continuar alçant la veu per denunciar-les i continuar lluitant també per erradicar-les. Moltes gràcies a la Nerea i a l'Àlex per aquesta nova connexió i els tornarem a veure les pròximes setmanes perquè seguirem coneixent altres clubs de la comarca que s'han sumat a aquesta campanya del Consell Comarcal en la, com ja saben, Televisió Costa Brava hi estem participant activament i que veurà la llum molt aviat. I ara, amb aquesta connexió, ja acomiadem el Baix Empordà Esports d'avui, però els deixem amb les millors imatges esportives que ens ha deixat la comarca aquest cap de setmana i després amb el temps. Moltes gràcies per seguir-nos i fins la propera.
amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya.